Toni Cruanyes, bon dia. Bon dia. Pocs minuts perquè obrin els col·legis electorals. Tot a punt? Tot a punt, sí, sí. Tot a punt, hi ha paperetes a punt. Tu quina hora vas a votar normalment, Cruanyes? A mig matí, mira, ara després de parlar amb tu faré el segon que feia i cap allà, cap a votar, sí, sí. Tu votes a Barcelona o a Canet? Però tu ets de Canet, no? Jo soc de Canet de tota la vida, però fa uns quants anys que estic empadronat a Barcelona i voto aquí a l'Eixample dret. Doncs molt bé. Avui veurem. Jo soc dels que va votar al migdia sempre, per evitar la cua, perquè... Oi, aquell... més ara, no? No, sí, que bueno, no deixaries el programa empantanegat. Fins a una és impossible, però normalment al migdia sempre intento anar a votar al migdia. Sí. Va, Toni, avui, evidentment, és dia d'eleccions, ho viurem amb intensitat al suplement. Arribem a les municipals. De fet, aquest cicle, no sé si diu, una mica cansats, eh? Sí, sí, crec que estem una mica cansats, perquè està sent un període de molta tensió política, no? Ja des de fa uns anys a Catalunya. Però aquesta vegada, a més, la coincidència realment casual de les europees amb les municipals, s'hi han afegit les generals espanyoles, encara no fa un mes, amb una estratègia del Pedro Sánchez que de moment li ha sortit bé, que de fet és exactament la mateixa que va fer Adolfo Suárez ara fa 40 anys. Doncs precisament amb el Toni Cruanyes avui en remuntem 40 anys enrere. Recordem com es van votar els primers ajuntaments democràtics després del franquisme. Alerta, perquè això és la sintonia electoral que el SUC va utilitzar en aquelles eleccions municipals del 79, Toni. Devia ser molt modern, no?, això que sona ara. Sí, ara, a veure, puja, Albert. Ara, sí, té tot menys modern, no. Era el partit que tothom es pensava que guanyaria, i de fet va ser per això, per evitar-ho, que Adolfo Suárez va fer, com ara Pedro Sánchez, va convocar primer les eleccions generals, pensant que ell en persona podria capitalitzar la bona imatge de la transició, i això facilitaria que el seu partit, acabat de crear, la UCD, tingués temps d'implantar-se a nivell municipal. Suárez i el búnquer franquista volien controlar el sistema de partits, per això es va legalitzar a última hora el Partit Comunista, per evitar que el PSOE acabés aglutinant tot el vot de l'esquerra. I de fet van idear un sistema electoral que a priori els era favorable. Exacte, el sistema electoral afavoreix les províncies rurals encara ara, i també pel record de les municipals del 12 d'abril de 1931, convocades pel govern del rei Alfons XIII i que van resultar en una autèntica victòria dels republicans, que van acabar amb la fugida del mateix rei i finalment amb la instauració de la Segona República. És aquell dia, sota l'himne de Riegos, aquell dia que Espanya es diu que s'havia aixecat monàrquica i que se'n va anar a dormir republicana. Clar, imagina't, l'any 1979, aquest era el pitjor malson dels hereus del franquisme, que estaven preparant una transició controlada a la democràcia. Era l'encàrrec que el nou rei Joan Carles li havia fet a Suárez. Per això, primer van celebrar-se les eleccions a Corts Generals i després, el 3 d'abril de 1979, les municipals. Unes eleccions que van guanyar les esquerres a la majoria de les grans ciutats. Sí, a Espanya, 23 capitals de província van quedar en mans dels socialistes, que van pactar amb els comunistes, mentre que 20 capitals van ser per la UCD de Suárez. Les més significatives van ser les victòries socialistes de les grans ciutats. A Madrid, per exemple, amb Enrique Tierno Galván. Es conveniente que bajemos las espadas. Han estado durante mucho tiempo alzadas. Los distintos partidos... Doncs aquest era Enrique Tierno Galván. A Catalunya el PSC es va convertir en una gran força municipal. Sí, amb alcaldes que ho serien durant moltes legislatures. Un dels més carismàtics va ser Joaquim Nadal, a Girona, que seria alcalde fins l'any 2002. Així és com va prendre possessió del càrrec el 1979. Prometo, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec d'alcalde amb lleialtat al rei. Clara, dius, i guardar... dius Quim Nadal, i el que et ve al cap és l'etapa de conseller, no tant la d'alcalde, no? Pels més joves, segurament. Clar, és que de fet el municipalisme va ser la gran pedrera de quadres dirigents del PSC, del que es va nodrir anys més tard la Generalitat, amb Pasqual Maragall de president o José Montilla. Però sobretot ja a partir del 1982, el govern espanyol, a mans de Felipe González, es va endur, per exemple, com a primer ministre de Defensa de la Democràcia, el que havia sigut el primer alcalde democràtic de Barcelona, Narcís Serra. Els vull dir que deixo aquesta ciutat per la que he treballat amb verdadera il·lusió quasi 4 anys, amb la tristesa que sempre dona abandonar una feina. Quins documents, Cruanyes? Sí. Mira, qui va substituir a Narcís Serra va ser precisament Pasqual Maragall. Sí, a les eleccions del 1979 es va dibuixar un mapa municipal de Catalunya que va ser estable durant molts anys, perquè de seguida es va veure com les ciutats més grans i sobretot a l'àrea metropolitana quedaven en mans de les esquerres. Però també cal recordar que als pobles sobretot va arrelar la xarxa que havia teixit la coalició nacionalista liderada per Jordi Pujol. Convergència i Unió va manar molt.
amb Convergència i Unió. Anem tots a aixecar. Aquest era l'himne o la sintonia de Convergència de l'any 1979. Ja no es fan músiques com aquestes, Truanyes, eh? Sí, no sé si és bona idea o mala idea, eh? Perquè realment són molt explícits, eh? Anem, endavant, aixequem. Parlaven d'una il·lusió, d'una nova etapa. Hem de pensar que els ajuntaments havien estat en mans franquistes durant 40 anys. Així que molts regidors i alcaldes, aquell 1979, eren gent que no sabia d'administració. Mira, per exemple, el meu avi, que era lampista de professió, sí, va ser el primer alcalde democràtic de Canet de Mar, aquell 1979. En una llista que eren el pastisser, l'empresari del tèxtil del poble, un mecànic, la gent del poble, vaja. L'avi Cruanyes alcalde, per tant, eh? Sí, era un moment històric. Jo crec que molta gent es va sentir interpel·lada d'aquella època, no? Almenys és el que he sentit explicar a casa. Una època d'il·lusió, una oportunitat per la democràcia després del franquisme. De fet, aquells ajuntaments d'ara fa 40 anys tenien governs sòlids, mandats allò amb molts regidors, no? El qui aconseguia l'alcaldia normalment era amb un ampli suport. Sí, jo crec que la gent ho va entendre com una oportunitat de donar estabilitat després de 40 anys de franquisme, i per això hi ha molts noms d'alcaldes que van durar durant dècades al capdavant de grans ajuntaments, no només de pobles petits, algun, el teu de Sabadell, per exemple, no? També el Toni Farrés va durar, em sembla que van ser gairebé 20 anys. 20 anys, 20 anys. Votats per àmplies majories. És molt diferent de les situacions com les que es viuen ara en eleccions d'avui, amb una molt gran multiplicació de llistes. Això ha permès, per exemple, que avui encara hi hagi a Catalunya 4 alcaldes que ho són ininterrompudament des del 1979. Són de pobles petits, però vaja, també hi ha una ciutat gran, com el Prat de Llobregat, per exemple, que per primera vegada en aquestes eleccions no es presenta Lluís Tejedor, que ha sigut alcalde durant 37 anys. Sí, com sigui, el que sembla que passarà després d'aquesta nit electoral és que caldran pactes. Avui poc se sentiran lliures per governar aquest vespre. Cruanyes, una abraçada ben forta. Arribem amb el xaval de la Peca, avui fins les 9 del matí. Que vagi molt bé. Uns segons i obren els col·legis electorals. Una abraçada, Cruanyes. Bon dia.